El pare Guillermo Arboleda, abat d'Envigado Medellín i abat administrador a Guatapé, Colòmbia, ha estat escollit abat president de la Congregació Suplacença Cassinesa durant el capítol general de la Congregació, celebrat a Roma el mes de setembre. El pare Guillermo, que el proper 12 de desembre complirà 60 anys, succeeix el pare Bruno Marín, que ha ocupat el càrrec els darrers 12 anys. El pare Guillermo Arboleda va ser a Montserrat a començaments de setembre per participar, juntament amb altres superiors i monjos de monestirs d'Espanya, Portugal i Llatinoamèrica, en la reunió del capítol de la província hispànica de la Congregació Benedictina Suplacença Cassinesa, que el va presidir el pare abat Josep Maria Soler, que n'és el visitador des de l'any 1996. En el capítol provincial, els seus membres tenen l'ocasió de compartir l'estat actual de les seves comunitats, a la vegada que es discuteixen diversos temes importants per la vida de la província. Entonces, yo creo que hay una preocupación por el conocimiento del hombre hoy, hay una preocupación, digamos, antropológica, cultural, sociológica, que tenemos que tener los ojos muy abiertos para poder estar en disposición de acogida, que la acogida es fundamental en nuestros monasterios, en nuestra tradición monástica, disposición de acogida y estar en condiciones de diálogo con el mundo, con la cultura. Sí. Una de les preocupacions dels monestirs és l'acollida als futurs candidats a monjo. Per això han de dedicar més temps als processos de discerniment, ja que sovint els homes que es plantegen la vida monàstica volen resultats immediats, la qual cosa els porta al fracàs. Un entusiasmo inicial y un rápido desencanto. Eso nos habla un poco del tipo de hombre de hoy, ¿cierto? Que busca satisfacciones inmediatas, con dificultad para concentrarse y perseverar en un empeño y asumir compromisos a largo plazo. Esa es una realidad que nos está planteando retos. ¿Qué hacer frente a esto? El capítol de la província hispànica va precedir l'esmentat capítol general de la Congregació Suplacença Cassinesa. També hi va participar el pare abat Josep Maria Soler i en el qual n'ha sortit elegit com a abat president el pare Guillermo Arboleda.